Han vingut el record dels pares, que ja no hi són, i és una emoció que, bueno, no lo sé, però és algo grande, grande, grande. I hemos podido, hemos podido. Adéu, gràcies. Una gran emoció. I una molta llibertat. De la nostra llibertat i una gran emoció. Ens ha costat molt poder-ho fer. És que tinc ganes de plorar i tot de l'alegria que tinc. Sí. I veig sí. Que vosaltres us comprenem a nosaltres. Molt bé, moltes molt bé, gràcies. Moltes gràcies. Molt bé! Pues és un dels moments més importants de la meva vida. Sí, per què? Per què? Perquè tinc moltes ganes de fotre el camp d'aquella merda de poble i d'aquells governants de Madrid. De tots. Vale? Següent. Un DNI, quin tenen un DNI, Berta? Genial, històric. Per què? Emocionante. Porque es el acto que hemos hecho, se está demostrando, no tiene que ver nada con la independencia, tiene que ver con la democracia. Y bueno. Un moment històric. Sí que a la llarga segur que tothom ho recordarà. Yeah!